quan en realitat el tripartit que avui es forma, es consolida, és precisament el tripartit que formen vostès, Convergència Democràtica de Catalunya i Unió Democràtica de Catalunya. Aquest és el tripartit que avui es consolida aquí al Parlament de Catalunya i que aprovarà la llei de mesures fiscals i financeres. El mateix tripartit que es dedica, com ahir vam veure amb el govern espanyol, a indultar lladres, a indultar corruptes condemnats per la justícia, amb el Partit Popular al capdavant, indultant els càrrecs de Convergència i Unió d'altres legislatures. Aquest és el tripartit que vostès estan portant a terme. Utilitzar el poder polític per vulnerar les condemnes de la justícia, per indultar lladres que ara haurien d'estar entre reixes en un moment de crisi econòmica, en un moment de recessió. És especialment indignant que vostès estiguin utilitzant el poder polític amb Convergència i Unió per indultar lladres i corruptes condemnats per la justícia. Això és el que vostès estan fent i per la raó per la qual se'ls hauria de caure en aquests moments a la cara de vergonya. A tot aquest tripartit que es dedica a fer això. I jo els hi pregunto, què els hi han donat a canvi, senyor Coto, Convergència i Unió, per aquest indult? A canvi, què els hi han donat, Convergència i Unió, aquest indult? I li pregunto a Convergència i Unió, quin preu ha pagat Catalunya per aconseguir aquest indult del govern del Partit Popular? Quin preu ha pagat el senyor Duran i Lleida, president de la Comissió de Traspassos Estat-Generalitat, que es dedica a utilitzar la seva influència a Madrid no per aconseguir traspassos en favor del poble de Catalunya, sinó per aconseguir indults als lladres i als corruptes condemnats del seu partit polític, els alts càrrecs del govern de Convergència i Unió? Quin és el preu que està pagant el poble de Catalunya i que vostès estan utilitzant un poder polític en lloc de beneficiar el poble de Catalunya serveix per indultar aquests lladres i aquests corruptes? Això és el que avui hauríem d'estar debatent en aquest Parlament de Catalunya seriosament. Com s'està vulnerant la justícia? Com s'està vulnerant els drets democràtics dels ciutadans de Catalunya?